Vet aquí una vegada, enmig d'un bosc espès, on les branques dels seus arbres gegantins omplien de melanconia les plantes i els animalons que hi voltaven, hi vivia en Ramon feia molts i molts anys. En Ramon era un llenyataire i tenia els braços musculosos i un caminar pesat. Un dia, cansat d'estar sol, s'explica que es va posar a cantar perquè volia fer amistat amb els milers d'animalons de l'entorn. Acompanyat pels sons gairebé màgics d'aquell bosc immens. Sento trist i moix, ja no em queda cap amic. Voldria ser feliç en un paratge tan bonic. Caram, que bé estaria si algú volgués parlar amb mi. Sortiu, serps i cargols, sortiu, ocells, sortiu, mussols. Jo sé, animalons, que el vostre cau és prop d'aquí. Sortiu també els conills a compartir la vida amb mi. Vindrà la primavera i podrem sortir a jugar. Quan sigui la tardor, prepararem un bon sopar. Sóc fort i no m'espanta res que em faci treballar. Però em sento sol i penso que ens podríem estimar. Tant si fa sol o plou, tant si el fred es fa sentir. Sortiu, animalons, a compartir la vida amb mi. Però clar, en Ramon tenia una veu molt ronca i molt forta. I els animalons s'espantaven. I se'n va tornar a casa. En Ramon ja era a casa. I enmig d'aquella soledat va veure com de darrere un matoll treia al cap un gat jove, molt mogut. Un espinguet amb moltes ganes de jugar. En Ramon, molt content, va moure la seva feixuga mà i el va acaronar amb gran tendresa. I era tanta l'emoció que hi va afegir: hola, gatet juganer! Però la seva veu era com un tron, una tempesta, i el gat va fugir esperitat a la recerca d'un lloc per amagar-se al bosc on poder recuperar-se del seu espant. En Ramon, per culpa de la seva borda veu, tornava a estar sol. Cada dia anava a fer llenya al bosc. I un dia, el nostre amic llenyataire va tornar a casa carregat amb un feix de llenya a l'esquena. Estic cansat, va dir. Però hauré d'anar a l'hort a regar els enciams i pastanagues, si és que em vull menjar. Camina, que caminaràs, en un tres i no res. En Ramon ja estava regant l'hort. I de sobte va veure unes orelles llargues que es movien darrere d'una col. Un conill, va pensar. Estava tan content que camí cap a casa saltava, ballava, cantussejava.
vas fer aquest matí? Un conill que corria sota un pi m'ha salutat i m'ha fet així. Dins el bosc aquest matí, un conill que corria sota un pi m'ha salutat i m'ha fet així. Dins el bosc aquest matí, un conill que corria sota un pi m'ha salutat i m'ha fet així. A l'endemà hi va tornar i el conill encara hi era. En Ramon li va oferir la pastanaga més grossa que tenia a l'hort. El conill, bocabadat, anava a clavar una mossegada a la millor pastanaga que mai havia vist, quan va sentir: "Vols ser el meu amic?" En escoltar aquell so esquerdat, el conill va estarrufar el llom de l'esquena, les orelles se li van arronsar i amb les potetes del davant es tapava els ulls. En lloc d'entendre que li oferia amistat, ell s'imaginava que li deia: "Vine, vine, agafa la pastanaga, que així t'atraparé i et posaré a l'olla." I va fer un saltiró lleuger i decidit a la recerca del seu cau, un lloc on el gros d'en Ramon mai s'hi podria endinsar. Amb tot això, el noi tornava a estar en la tristesa més gran i la soledat més absoluta. En Ramon se sentia ben trist. Aquell ferreny llenyataire, tan sol les hores costaven de passar. Un d'aquells dies inacabables que feinejava per fora, el cel es va anar tapant. Era de color gris i negre. Va començar a caure, ara una gota, ara l'altra, fins que la pluja es va anar fent més intensa. "Corre, corre cap a casa, Ramon, corre, corre!" I en Ramon, corrents, corrents, es va anar a refugiar a casa seva, però ja estava ben xop. Des de la finestra observava com l'aigua ho abarcava tot i feia sortir de les entranyes de la terra aquella agradable olor de pluja. L'aiguat que queia sobre la teulada anava relliscant per les teules i en caure a terra va anar formant un petit bassal. Gota a gota, l'aigua s'hi anava afegint fent un so constant i sense parar. Se sentia lup, blup, blup, blup. Va ser aleshores que en Ramon li canvià de cop la cara i una idea li va fer néixer l'esperança. Aquell so, blup, blup, era igual que el so que se sentia a l'estany del bosc, on els diferents rierols deixaven caure la seva aigua. Aquell lup, lup, atreia tots els animalons de l'immens bosc, que s'hi aturaven a veure. Aleshores va pensar: si un dia aconseguís emetre aquest so, podria atraure a tots els animalons del bosc
i aconseguir que fossin amics meus. Va deixar de ploure. I per més que hi donava voltes, en Ramon no atinava la forma de com imitar aquell so que podria ser tan seductor. Lup! Lup! En Loi estava ben amoïnat i, a més, ben mullat. M'hauré de canviar la roba, va dir. I va anar a penjar la camisa, els pantalons i fins i tot els calçotets a l'estenedor. Quan la roba va ser eixuta, la va anar a recollir i sense voler va pinçar aquell cordill que aguantava la roba i es va sentir lup! Els ulls se li van il·luminar i va desaparèixer la cara de preocupació d'en Ramon. Ja ho tinc! Va exclamar. Va anar pinçant la corda i aquell so lup! Que tant esperava ja funcionava. Per no haver d'anar cada vegada a l'estenedor, en Ramon va construir un artiluixi amb cordes. I quina sorpresa va ser la seva quan es va adonar que cada una de les cordes sonava diferent. Si la corda era més curta o estava més tibada, el so era més agut, més finet. Però si la corda era més llarga o estava més fluixa, el so era més greu i més dolç. Content amb el seu invent, es va instal·lar al mig del pati i va fer sonar aquell màgic instrument. Però per molt que tocava, cap animaló s'hi atensava. I és clar, en Ramon, que estava a prop de l'artilugi, bo que es creia que era al mig d'un salt d'aigua. Però si t'hi apartaves una mica, no se sentia res. Ara que havia aconseguit aquest so tan preciós, mai no el sent ningú. Alguna solució he de trobar a aquest problema. Es va dir en Ramon tot pensatiu. Amb aquestes que en Ramon va agafar gana. Se'n va anar a l'hort i tot passejant pel seu hort va revisar el seu exèrcit de verdures per veure quines cruspiria. Però ni la gana el distreia d'allò que més l'amoïnava. Blup, blup, li repetia el cap. Al cap d'una estona, una carbassa que destacava entre les plantes va ser l'escollida. Sense ni adonar-se'n, en tallà un extrem i començar a buidar el menjar vermellós que s'hi amagava en el seu interior. Tan distret estava que només sentien el seu cap blup, blup, que en treure el darrer tros de dins la carbassa, aquesta es precipità a terra fent un gran pota-clac. Aquest sol despertà de cop de les seves cabòries i li va portar la solució al seu capficament. Va pensar, pinço la corda i amb la carbassa això serà massa. I així ho va fer. Va agafar el seu artilugi amb cordes, el va posar a sobre la carbassa i va començar a assajar sons. Tot va ser iniciar aquelles proves que
Ocells, esquirols, guineus, conills, porquets, tortugues i jo que sé qui més. S'aproparen embadalits per aquells sons tan bonics. En veure-ho, en Ramon es va emocionar i va deixar caure unes llàgrimes d'alegria que sortien del seu cor. I d'aquesta manera va ser com en Ramon li va sortir dels llavis aquesta cançó. Pinso la corda i amb la carbassa, això ja és massa, és un so tan bonic que el vull fer sentir a tothom. Pinso la corda i amb la carbassa, això ja és massa, és un so tan bonic que el vull fer sentir a tothom. Pinso la corda i amb la carbassa, això ja és massa, és un so tan bonic que el vull fer sentir a tothom. Els animalons ballaven al seu voltant al ritme d'aquella cançó i el so de la corda, i una granota anava portant el ritme. Enmig d'aquella disbauxa, en Ramon no se li va ocórrer altra cosa que agafar un bastonet que ell feia servir d'arc per fer punteria a una diana que tenia penjada en un arbre i es va posar a fer pessigolles al seu gran invent. Oh! Va dir. Si quan riu encara és més bonic. I des d'aquell dia en Ramon ja va saber que si volia compartir la seva alegria i la seva pena amb els animalons del bosc, no havia de fer altra cosa que agafar el seu instrument i fer sentir la cançó que en aquell moment li dictava el cor. Va ser així com es va construir el primer instrument de corda, agafant cordes i una carbassa. I com des de llavors, molts i molts músics toquen pels seus amics en concerts que se senten per tot el món.